Es tracta de 6 monòlegs, 6 peces molt curtiues, que totes estan relacionades amb una figura central que es diu Esperança Kant, que és una coach emocional, una figura que s'ha estès ara últimament, sobretot a partir de la crisi de la pandèmia, per a conduir emocionalment a les persones que tenen problemes. Cadascun dels personatges està relacionat amb ella d'una forma o altra i cadascú viu les seues dificultats des de la seva perspectiva. Sense tindre la necessitat de tornar. Entra en tensió. El dissabte va ser quan vaig pegar 21 passos. Jo crec que és el màxim que vaig aconseguir la setmana passada. Rosa Fasànica fa ja 2 anys que fa una peça com estes, que es deia El jardí escènic, abans era jardí escènic, ara és bosc, i ens hem trobat amb el repte de fer teatre en un espai que no està preparat per al teatre, amb gent que no ve específicament a veure teatre, i hem de captar l'atenció del públic que ve per a que s'evadisca de tot el que està passant al voltant d'ells i ens atenga a nosaltres. Perdoneu, és que no tinc massa gràcia, jo no tinc massa pràctica i... És igual, va. No, és que és important donar una bona imatge. Jo em sentiré estafat i pobre. Estic en perill. No puc expressar-me lliurement i sempre tria la por abans que l'amor. I consisteix en 6 monòlegs de 8 minuts que succeeixen alhora i en xicotets grups el públic va passant d'un a l'altre per diferents espais d'un edifici que en principi no és escènic, com en aquest cas és el museu, el Centre del Carme de Cultura Contemporània, i tots els espectadors veuen els monòlegs de forma independent. Cada grup d'espectadors el veu en un ordre i, per tant, al final el més important és que s'emporten una impressió de l'obra, més enllà de l'ordre, de la seqüència en la que ho vegen. I allò interessant és precisament que no se faça en un espai teatral i que a banda estiguin passant més coses al voltant, perquè la gent que ve a veure el museu continua venint, no se para per l'obra. Ha telefonat a la Fundació La Lacan. maquineta. Si vols, pots. Pots, sí. Per obtindre informació sobre els nostres productes, polse o diga 1. Per a incidències i reclamacions... No s'assembla molt a la veu de les ofertes del consum? Perdone, no l'he entès. Dos. Per a informar-se dels propers events d'Esperança Alacant, 5. polse o diga 1. 5. Per conèixer les nostres novetats Collons, és que damunt t'has de menjar tot el repertori este. A voltes t'obvia la primera, però és que si no, i volem la 5... Polse o diga 3. No, Per 5. reservar una sessió guiada de No vull una meditació sessió amb guiada, Equip vull el Lacan, 5. Polse o diga 4. 5. Per reservar plaça en Esta estades de és, esta, la triomfadors. 5. Polse o diga 5. Per a 5. dubtes amb